Unes 300 persones han participat a primera hora d'aquest matí a la protesta convocada pel bloc de col·lectius feministes i moviments socials de Terrassa. La d'aquest 8 de març, Dia Internacional de les Dones, ha volgut visibilitzar les reivindicacions feministes. És una vaga laboral, estudiantil, de cures i també de consum. Per tant, és important que se sàpiga que avui no es pot consumir res, és a dir, no es pot obrir ni el comerç ni això. Llavors, el que farem és, bàsicament, informar de per què es fa aquesta vaga i estar al carrer, que és on hi ha la lluita. Sembla que es van fent petits passos, però sempre hi ha molta feina a fer i és important que avui tant homes com dones sortint al carrer liderant, sobretot les dones, aquesta lluita, perquè hi ha molta feina i hi ha molts drets que encara no estem en igualtat i per tant els hem de reivindicar fins fer-los totalment nostres. A les 7 del matí s'han concentrat a la plaça Vella per acte seguit començar a manifestar-se en direcció a l'autopista C-58 amb l'objectiu d'intentar tallar l'autopista. No ho han pogut fer perquè els Mossos d'Esquadra, a l'alçada dels jutjats, els hi han barrat el pas amb la presència de 5 furgonetes. Un portaveu policial els hi ha comunicat que podien manifestar-se a la ciutat, però no pas a l'autopista. Davant un intent de saltar-se el cordó policial per part de les manifestants, s'ha produït una càrrega policial. Acte seguit, el col·lectiu feminista s'ha assegut a la calçada durant mitja hora, tallant el trànsit en direcció a l'autopista, sense que es tornés a produir cap càrrega policial més. Durant tota aquesta estona s'han pogut escoltar crits de vaga general, ràbia o ser policia, vergonya en faria. Entre les participants a la mobilització estava la diputada al Parlament de Catalunya per la CUP, l'exregidora Maria Sirvent. Després de tallar el trànsit a la Rambleta del Pare Alegre davant dels jutjats durant aproximadament mitja hora, aquest col·lectiu, aquest grup de 300 dones i també alguns homes han decidit aixecar-se i tornar de nou cap al centre de la ciutat. La manifestació ha seguit amb una marxa lenta fins a la plaça del Durer, on també ha causat talls intermitents en la circulació viària. Juntes, juntes som més fortes! El preludi de la vaga feminista ha estat la marxa de torxes aquest dijous al vespre. Les organitzadores, el col·lectiu Vaga Feminista, havien demanat que només hi participessin dones i així ha estat. La marxa ha començat al Monument a la Dona i ha baixat per la carretera de Castellà, Avinguda Jaquart i Fontvella, per acabar a la plaça Vella, on s'ha llegit un manifest. Han demanat el reconeixement del treball domèstic i de les cures i han reiterat l'aposta per una educació feminista. El treball domèstic i de cures que fem les dones ha estat imprescindible per al sosteniment de la vida. Exigim que aquest treball sigui compartit, que sigui reconegut com un bé social de primer ordre i que, especialment en el cas de les cures, l'Estat no abandoni la seva responsabilitat. No volem que aquestes tasques es desenvolupin com a economia submergida. No volem que hagin de ser assumides com a doble o triple jornada no retribuïda que recaigui un cop més a les nostres espatlles. Exigim el nostre dret a l'educació laica, pública, de qualitat i crítica. No volem que ens parlin d'emprenedoria i competitivitat. Volem parlar d'aprenentatge i col·laboració. Volem una educació que formi dones lliures, crítiques i no persones submises a un sistema neoliberal que ens explota. Exigim una educació feminista, memòria històrica, lliure d'ingerències de l'Església Catòlica, que posi en valor la tasca en diferents àmbits de dones pensadores, científiques, artistes i activistes, que serveixin de model a les generacions més joves. També demanen derogar la llei d'estrangeria, aturar la reparació social contra les dones, la fi d'agressions a persones transsexuals i posar fi a tot tipus de discriminació. Terrassa celebra l'acte institucional del Dia Internacional de les Dones a l'Auditori Municipal amb una conferència sobre dones inventores. L'acte també ha servit per tancar el Congrés Dones, Ciències i Tecnologia, un certamen que ha plegat a Terrassa 400 persones especialitzades que han seguit unes 68 ponències per reivindicar el paper de la dona en l'àmbit científic de la salut i la comunicació. Una de las conclusiones de este congreso, presente en todos los ámbitos que se han tratado, ha sido la necesidad de trabajar con las niñas desde los ciclos de primaria y secundaria, para que descubran que las asignaturas científicas y tecnológicas y para que vean que pueden cursar estos estudios de igual manera que los chicos. Una sociedad que desperdicia el talento de la mitad de sus miembros por el hecho del género
aparte de ser una sociedad terriblemente injusta, es también una sociedad terriblemente ineficaz. Durant l'acte també es volia entregar el premi del concurs de cartells del 8 de març, obra de Xavier Suárez. L'artista, autor també del censurat cartell del Carnestoltes l'any passat, no ha recollit el premi en senyal de protesta pel tracte rebut en aquella ocasió. Fa un any, el cartell del Carnestoltes va ser titllat de masclista, fins i tot i que el seu missatge que volia transmetre era tot el contrari. Denunciar la violència i els abusos vers a les dones i la seva voluntat de decidir. Va ser perseguit juntament amb el seu autor i l'entitat organitzadora. Per la seva banda, la il·lustradora i escriptora encarregada de l'última ponència del Congrés ha repassat el seu projecte Superdones, reinventant el món, un treball de recerca que descobreix com a referents a més de 90 dones inventores. Ese derecho político a opinar que necesitaban, ese derecho social a una educación superior para conseguir finalmente convertirse en las científicas que querían y conseguir su derecho civil a patentar ese invento a su nombre. L'alcalde de Terrassa ha animat a totes les persones a persistir en les seves reivindicacions feministes fins a aconseguir els objectius. Les primeres paraules que vull dir avui són de reconeixement i d'homenatge a totes les persones que no es rendeixen, d'aquelles que no es cansen de lluitar per la igualtat i que no perden l'esperança en què aconseguirem arribar a la igualtat, a la llibertat, a la seguretat, en tota plenitud, per a tothom, sense distinció de gènere ni de cap altre tipus. L'acte ha estat amenitzat per les actuacions de Lídia Paloma i Pol Macià. La mobilització del 8 de març del 2018 va suposar un punt d'inflexió per a la visibilització i la presa de consciència de les desigualtats entre sexes i també per a la necessitat d'erradicar qualsevol violència i discriminació envers les dones. Repassem ara algunes mesures impulsades des de llavors per avançar en la igualtat entre homes i dones. El mes d'octubre el govern va tornar a aprovar el projecte de llei per a la igualtat de tracte i la no discriminació, una llei actualment en tràmit parlamentari i que havia quedat aturada per l'aplicació del 150. Aquesta norma, tot i que ja existeixen lleis que protegeixen tant els col·lectius LGTBI com les dones, ha de servir, segons el govern, per tenir un paraigua que abordi de manera integral, amb sancions si cal, qualsevol discriminació per raó de gènere, orientació sexual, religió, origen o altres condicions socials o personals. La setmana passada, davant la impossibilitat d'aprovar els pressupostos i amb les eleccions generals ja anunciades, el govern espanyol va aprovar una nova ampliació del permís de paternitat, progressiva, de manera que el 2021 ja s'haurà equiparat al de les dones. A més, per combatre la bretxa salarial, s'obligarà les empreses de més de 50 treballadors a publicar les taules salarials com a mesura de transparència i de visibilització del problema. Al llarg de l'any s'han aprovat altres iniciatives, com retornar als ajuntaments les competències en matèria d'igualtat i també de lluita contra la violència masclista. En aquest sentit, es va anunciar que aquest 2019 els consistoris rebrien el doble de pressupost que durant el 2018 per assumir aquestes tasques. En canvi, han quedat aturades altres reivindicacions, com la reforma del Codi Penal en matèria de delictes sexuals. Aquests dies hem estat fent un projecte que es deia Inspira i aquest projecte consistia una mica en rementalitzar tots els nois i tothom, que les noies també poden valdre per algunes coses que els nois no acceptem. Això és el que busca Inspira Estim, un projecte per conscienciar sobre la importància que el desenvolupament del país es produeixi tant amb homes com amb dones i ho fa de la mà d'empreses com GFT i escoles com el Tau Sant Cugat. Els fa reflexionar sobre aquests estereotips de gènere que en tenim, no ens adonem i en tenim a la societat i són els que fan que les nenes, quan arriben a aquesta edat, 12-14, deixin d'interessar-se per les ciències. Revertir aquesta situació també està en mans dels joves, que són els qui portaran els canvis al món laboral.
que s'acceptin els nois i no les noies, doncs jo pensava que ja, o sigui, això ja és més de l'època quan ja al passat, no? Que eren molt machistes, molt masclistes i tot, i jo crec que això ja s'havia superat i doncs, per donar-nos compte que no. És sobre científics que han sigut importants i bueno, que no tots els científics importants han de ser nois, també pot haver-hi noies. S'han adonat que independentment del gènere, siguis home o dona, pots exercir qualsevol professió i pots estudiar qualsevol professió. Però potser també el més important és que s'han adonat que la discriminació, en aquest sentit, no és real, realment no és per un motiu real, no? Vull dir, no hi ha un tema genètic que ens condicioni a les dones a poder fer o no poder fer una feina, sinó que la discriminació és més per un tema cultural. A Catalunya fa gairebé un any que el projecte Inspira està en marxa. A Sant Cugat, a més de l'Escola Tau, també han acollit aquesta iniciativa l'Escola Joan Maragall i l'Escola Crea Nova. Junts per Catalunya Terrassa fa una última crida a la unitat de l'independentisme de cara a les properes eleccions municipals. La formació demana públicament als altres tres partits, Esquerra, CUP i Primàries, que concorrin amb ella en una llista unitària. Ho argumenten dient que d'aquesta manera hi hauria més possibilitats d'aconseguir una alcaldia independentista. Nosaltres pensem que en les eleccions que es presenten amb un consistori altament fragmentat, la primera llista, la més votada, tindrà una importància cabdal. Ens podem trobar en una situació en què no s'obtingui majoria en la primera volta i a segona volta la que obtingui més vots en aquest sentit sigui la llista que acabi governant la ciutat. Si anem junts, podem tenir una alcaldia a favor de la República Catalana, podem tenir una alcaldia a favor del projecte d'independència i hem d'apostar per la llibertat de vot. Hi ha un clam no només per les municipals, hi ha un clam per les eleccions generals, hi ha un clam per les eleccions europees. Junts per Catalunya proposa unes primàries amb dues fases. Una primera, en la que s'escollirien les primeres posicions de la llista amb representació dels quatre partits. Una segona, amb llistes obertes, en les que s'hi podria presentar qualsevol persona empadronada a Terrassa. Si hi ha acord, aquest s'hauria de produir la setmana que ve com a molt tard. Primàries Terrassa ha vist interessant la proposta, no tanca cap porta i ha dit que també ho traslladarà a Esquerra i CUP. Articular i consolidar el moviment del comerç just i la banca ètica a Catalunya. Aquest és l'objectiu de la CORDI, la coordinadora que aplega sis entitats catalanes del tercer sector i l'economia social i solidària, CETEM, Oxfam, Intermón, Alternativa 3, FIARE, FETS i la xarxa d'economia solidària. La presentació s'ha fet aquest dimecres al migdia a la seu d'Alternativa 3 a Terrassa i ha assistit l'alcalde Alfredo Vega i representants de la Diputació i la Generalitat. Les tres administracions donen suport al projecte. La CORDI és una plataforma única a Catalunya perquè per primera vegada agrupa diverses entitats locals i les connecta amb les organitzacions dels països productors. Vol posar en valor i posa sobre la taula que el comerç just i les finances ètiques treballen el comerç internacional amb uns valors ètics i mediambientals, a diferència del comerç internacional capitalista, on l'única primacia és el benefici econòmic. Això què fa? Doncs que els països productors es puguin desenvolupar tant econòmicament com social i d'una manera autònoma. La plataforma no parteix de zero, és l'evolució de la campanya Som Comerç Just i Banca Ètica que des de fa 20 anys treballa sensibilitzant la població sobre els valors del comerç just i el consum conscient. Ara, sumant esforços, volen arribar a més gent. Així, una de les primeres accions és posar en marxa una caravana amb materials divulgatius que recorrerà diversos municipis catalans i el proper 4 de maig la celebració del Dia Mundial del Comerç Just tindrà una mirada de gènere. La campanya porta com a lema Posa el filtre lila per la igualtat, tria comerç just, per visibilitzar les desigualtats que pateixen les dones. Sí.
Vivim en una constant revolució tecnològica i la cirurgia també segueix aquest mateix camí. Les tècniques d'intervenció cada vegada són més innovadores i, si es fan bé, milloren la qualitat de vida del pacient. Primer, però, cal formar tot l'equip quirúrgic, cirurgians, anestesistes i infermers. Això és el que fa l'Hospital Universitari Mútua Terrassa. Comparteix els seus coneixements sobre una nova tècnica que es realitza a pocs centres sanitaris d'Espanya i fins i tot del món. S'anomena TADME, escissió total del mesorecte per via transanal, és a dir, extirpació del recte i del greix que l'envolta a través de l'anus. La dissecció del recto se hace desde el ano, a través, por eso se llama transanal, se coloca un dispositivo en el ano por el cual insuflamos CO2, creamos un neumorrecto que nos permite trabajar. El neumorrecto es eso, inflar el recto con aire. Eso nos da un espacio de trabajo que luego, a través de ese dispositivo anal, sacamos todo el intestino, de manera que no tenemos que hacer incisiones en la pieza. La cirurgia convencional i l'exclusivament laparoscòpica no són del tot efectives en pacients que tenen càncer en el terç inferior del recte. El tumor és molt gran, són homes que tenen la pelvis més estreta o persones molt obeses. El TADME és llavors una solució òptima. A més, l'operació és menys agressiva, el pacient conserva l'esfínter, es recupera més ràpid i té millor qualitat de vida i, a més, la recurrència del tumor que torni a aparèixer és molt inferior perquè s'extirpa la membrana sencera. Que saquemos el mesorrecto, que es la membrana que recubre el recto y la grasa que hay alrededor del recto, que esta membrana la podamos sacar intacta, porque eso garantiza que la supervivencia sea más larga, es decir, que la posibilidad de recidiva, de que el tumor reaparezca a nivel local, sea mucho menor. Aquest procediment es va aplicar per primera vegada al món el 2010 i a Mútua des de fa 2 anys. En aquest temps han fet ja 6 jornades de formació per a professionals sanitaris de tot l'estat espanyol. Aquest 2019 s'impartiran 30 de cursos més. Al Terrassa Futbol Club encara li fa mal la derrota de la passada jornada per 2-4 contra el CUE. Després de sumar només un punt dels últims 12 possibles, els de Cristian García han perdut avantatge respecte als seus rivals directes pel play-off. Ara els agarencs ja tenen fins a 3 perseguidors que el podrien avançar en la classificació: Horta, Sant Andreu i Reus Deportiu. Així, el Terrassa espera retrobar-se amb la victòria aquest cap de setmana al camp del Figueres, equip que se situa a la part baixa de la classificació, però que va guanyar l'enfrontament de la primera volta a l'Olímpic per 0-1. Después del partido del domingo, pues, hace la décima dura, sobre todo porque nadie esperaba ese tropiezo. Ahora entramos en una situación difícil, en la cual nos toca que revertirla, como lo hicimos en la primera vuelta, donde estuvimos también de 5 partidos, solo sacamos 3, y bueno, esa es un poco la tónica, ¿no? Así somos capaces de Figueras conseguir los 3 puntos y volveremos a la senda de la victoria y seguir manteniendo el cuarto puesto. D'altra banda, el Sant Cristóbal també intentarà redreçar el rumb a Can Anglada, on rebrà el Reus Deportiu. Els parroquials s'enfronten a un rival que lluita per assaltar la zona de play-off i que porta 3 jornades sense perdre ni encaixar gol. Partido difícil porque viene el Reus, que es un equipo que está demostrando que tiene un nivel muy alto, tanto como equipo como jugadores, que están en un nivel muy bueno. Al final queremos ganar, tanto en casa como fuera, pero sí que es verdad que la sensación de los últimos partidos aquí en casa no ha sido buena. Y bueno, digamos, a ver si somos capaces de, delante de la gente, de nuestra gente, de intentar sumar los 3 puntos que serían importantísimos. El Sant Cristóbal rebrà el Reus B diumenge a les 12 i el Terrassa visitarà Figueres també diumenge a 4:45 de la tarda. Tots 2 partits es podran seguir a través de la Ràdio Municipal de Terrassa.